La rehabilitació integral permetrà actualitzar i modernitzar l'edifici de l'autoritat portuària en desús des de l'any 2010, però es mantindrà la forma singular que el caracteritza. Amb més de 4.000 metres quadrats, les obres s'allargaran durant un any i mig i compten amb un pressupost de 5 milions i mig d'euros. El port va aprovar el projecte executiu aquest 2018 i ara ha tret a licitació les obres, que permetran adequar l'edifici a les noves normatives constructives d'eficiència energètica, d'habitabilitat, de comunicacions i de seguretat. Pel que fa als futurs usos, des del port asseguren que s'han estudiat diferents opcions, però finalment han optat per un model mix. Es destinarà tant a serveis portuaris com a oficines. S'hi traslladaran serveis administratius de salvament marítim o port control, entre d'altres. Hi haurà sales d'operacions i una de crisi. A més, des de la primera planta i fins la quarta, l'espai es destinarà a oficines d'empreses que optin per instal·lar-se a l'edifici de l'autoritat portuària. La planta baixa, a més, s'obrirà a la ciutat amb una sala d'actes i un centre d'interpretació del port. El projecte contempla també la reordenació de la zona amb millores urbanístiques i actuacions com l'ampliació de places d'aparcament.